ara és el torn del senyor Valls. Sí, bona tarda a tothom i merci per convidar-me. Bé, com a president del Consell Català de la Producció Agrària Ecològica em centraré, diguem, entre la relació dels OMGs i l'agricultura ecològica en concret. És una mica el resum de què parlarem, una mica la normativa. Pel que fa al conreu, solament el blat de moro ecològic, perquè com ja han dit molts dels companys, només està autoritzat el blat de moro. Què fem al Consell amb tema d'inspeccions i control i una mica de resum de les dificultats del sector i una mica les demandes. Bé, la normativa d'agricultura ecològica, l'actual vigent és aquest reglament 834 del 2007, tot i que la primera normativa d'agricultura ecològica és de l'any 91, és aquest reglament 2092, que en aquell moment no figurava res d'OMGs perquè en aquell moment no sé si no existien o encara almenys no afectaven. Quan van aparèixer, amb futures modificacions d'aquest reglament es va incorporar que la tecnologia dels transgènics no era compatible amb la filosofia, podem dir així, de l'agricultura ecològica i per tant es van restringir tots els usos dels OMGs en agricultura ecològica. Complementen aquesta normativa aquests dos reglaments que teniu aquí, amb agricultura ecològica, i després a nivell de Catalunya tenim aquesta resolució que és de l'any 2012, que també hi ha un punt concret que parla d'aquest tema. Ara ho veurem. Segons la normativa d'agricultura ecològica està prohibit qualsevol ús d'OMGs, ni amb aliments, ni amb pinsos, ni amb coadjuvants tecnològics, amb productes fitosanitaris, adobs, etc., llavor, absolutament amb res. Quan s'utilitza algun fitosanitari, adob, llavor, etc., es demana a l'operador que una declaració del proveïdor conforme aquell producte no porti OMGs i evidentment no es permet etiquetar com a ecològic cap producte que en porti. Pel que fa a la presència d'OMGs accidental o tècnicament inevitable, la normativa d'agricultura ecològica remet a la normativa general, que ja la Sònia l'ha posat, que és el 1829/2003, on es permet aquesta presència del 0,9%, on, si hi és, no cal etiquetar-ho. I, per tant, es permet la seva comercialització, tant en producte convencional com en producte ecològic. I el quadern de normes tècniques que tenim a Catalunya no permet la presència en absolut d'OMGs en llavors o materials de reproducció vegetativa. Passem al segon punt, que són les dades de blat de moro ecològic a Catalunya. Com veieu, això és l'evolució del número de productors, número de pagesos. Com veieu, són molt pocs, estem parlant d'una mitjana de 20 aquests últims 8 anys. Pel que fa a hectàrees, veieu que és una mitjana d'unes 35-40 hectàrees només de producció de blat de moro ecològic a Catalunya, quan la superfície d'agricultura ecològica, ara actualment, el 2013, estem a 112.000 hectàrees i s'ha duplicat en aquests 6 últims anys. Si ho comparem una mica les dades, ja les havia posat també la Sònia, doncs veiem que amb hectàrees és el 0,08% del total a Catalunya. I perquè ho veieu més gràficament, aquí ho teniu. Dades del 2014. Aquests 2 darrers dies he trucat a les poques empreses que fabriquen pinsos ecològics a Catalunya i els he demanat d'on compren el blat de moro ecològic i aquestes són les dades. La necessitat són aquestes 6.200 i pico tones de blat de moro ecològic cada any per fer el pinso ecològic per vendre per l'alimentació animal i només, clar, si tenim 30 i pico hectàrees, només la producció és aquesta. Tota la resta ve d'importació d'Itàlia, amb un sobrecost d'uns 6 cèntims d'euro pel transport de portar-ho d'allà. Perquè tingueu una idea, un blat de moro
convencional es paga a 16 cèntims i el blat de moro ecològic és justament el doble, 32. Què fem al Consell? Doncs al Consell, pel sol fet que hi hagi OMGs, tant al cultiu com al mercat, com als productes comercialitzats, com en camp, doncs això ens suposa un cost addicional i una feina addicional. Tots els nostres operadors tenen una auditoria obligatòria anual on es fa una revisió d'entrades, sortides, estocs, documentació, comptabilitat, etc. Però, a més de tot això, prenem mostra de totes les parcel·les on hi ha blat de moro ecològic i que a menys de 5 quilòmetres tinguin un cultiu de blat de moro transgènic. I totes les fàbriques de pinso tenen una visita extra, com a mínim anual, on es fa una presa de mostres de tota la matèria prima i del producte final per verificar que ni la matèria prima ni el producte final contenen OMGs. Aquestes són les analítiques que s'han fet i els positius que s'han tingut els últims 8 anys. He dividit els positius que suposen més d'un 0,9% perquè automàticament suposa que aquest producte no es pot comercialitzar i els que són per sota del 0,9% perquè aquí s'ha de verificar que són accidentals o tècnicament inevitables. O sigui, a part de totes les mesures, això ho comento després, però ho comento ara, o sigui, els agricultors, normalment, ho ha comentat el company, els agricultors, la mesura habitual que fan per protecció contra la contaminació són dues. Evidentment, trien finques relativament grans i el més allunyades possibles de cultius transgènics dels seus veïns i a part fan una sembra unes 2, 3, 4 setmanes més tard per evitar aquesta coincidència amb la floració. Evidentment, això suposa una pèrdua molt, molt important de rendiment. Tot i així, com veieu, continua havent algunes contaminacions. I pel que fa a les fàbriques de pinso, sobretot el risc és a les fàbriques on es fa servir la mateixa línia per produir pinso convencional i ecològic i tot i les neteges que es fan de les línies, tot així encara normalment alguna vegada surten alguns casos de contaminació. Els últims 3 anys s'han pres aquestes mostres, per exemple el 2014, 17 mostres de cultiu i 18 mostres a fàbriques de pinso, de les quals amb cultius hi ha hagut aquest positiu per sobre del 0,9% i els altres 12 positius inferior, i amb fàbriques de pinso l'any passat van sortir 2 mostres de positius per sobre del 0,9%. Tot i les mesures que han de prendre els operadors d'agricultura ecològica. Hem fet un càlcul de què ens suposa aquests controls extra pel fet que hi hagi OMGs i el 2014 estaríem parlant d'aquests 8.000 euros de despesa pel Consell extra pel fet que hi hagi OMGs presents. I en partida de laboratori suposa el 22% dels diners que ens gastem en laboratori, que bàsicament poden ser multiresidus, presència d'antibiòtics, etc. Un 22% va destinats només a analítiques d'OMGs. Bé, les dificultats del sector, ja una mica les he comentat, són primer que és l'agricultor ecològic el que ha de prendre les mesures per evitar que el contaminin. Sembla el món al revés, no? És ell que el contaminen i ha de ser ell el que ha de prendre les mesures. I no només sobre OMGs que estem parlant aquí, sinó també, per exemple, amb fitosanitaris que puguin aplicar als seus veïns. Les mesures habituals són aquestes que he comentat ara. Això suposa un cost addicional de mostreig i analítiques per part del Consell, que ja ho hem vist, i pel que fa a les fàbriques de pinso, el que suposa, sobretot amb aquestes empreses que són mixtes, que són les habituals, diguem, és haver de fer una neteja exhaustiva de la línia per evitar que aquell pinso ecològic estigui contaminat. I com a resum, la demanda generalitzada del sector ecològic
són protegir, en tots els sentits, l'agricultor perquè pugui fer blat de moro ecològic. Com hem vist, estem parlant d'una mitjana de 20 agricultors i 37 hectàrees, o sigui, és una quantitat molt petita. I pels productors de pinso la demanda és que hi hagi cultiu de blat de moro a casa nostra, perquè com hem vist el 96,5% del blat de moro ve de fora de Catalunya. I fins aquí. Moltes gràcies. Bé, ara